Saben vostès, senyories, que si este estiu els integrants de Boko Haram venen a estiuejar a les platges de la nostra comunitat, l'únic que podrem fer és alçar la sombrilla i la cadira i anar-se'n per a no compartir espai amb éssers humans tan execrables? Saben vostès que aplaudixen declaracions institucionals de condemna a criminals de lesa humanitat, però poden trobar-se amb el fet de tindre que estiuejar al costat d'ells sense que la justícia espanyola puga fer absolutament res per a detindre, jutjar i fer pagar als segrestadors de les xiquetes de Nigèria? Eixa és la conseqüència de la que el seu govern en Madrid ha impulsat i de lo que parlamentaris com vostès han votat en solitari al Congrés dels Diputats. No manipulen, no manipule, señora Oltra. Usted aquí ha mentido poniendo un ejemplo con muchísima demagogia. Ha dicho que si la violación de las niñas nigerianas se hubiera producido en una playa española, aquí vamos a estar de brazos cruzados. Eso lo ha dicho usted, señora Oltra. No manipule, no manipule, señora Oltra. Yo no sé per què ho ha fet vostè, si ha tingut voluntat de tergiversar, perquè és estúpid, perquè està al diari de sessions, com vostè li acaba de dir en este moment al grup socialista. Jo el que he dit és que este matí vostè, de peu, aplaudia una declaració institucional de condemna a la segrest, la violació, l'esclavitud de les xiquetes de Nigèria, i que si aquest estiu els integrants de Boko Haram venen a estiuejar a les platges valencianes, no a segrestar a ningú, sinó a estiuejar, l'únic que vostè podrà fer és alçar la tovalla i anar-se'n de la platja, perquè no podrà fer res més. Això és el que jo he dit. I aleshores, pujar així a dir que jo he dit el contrari d'això és del gènere bobo, perquè el diari de sessions està per això. I a més tota la cambra es veu que ho ha entès menys vostè.